Se'ns imaginava, després de veure com ha anat aquesta legislatura, en el que el Partit Popular li ha passat una miqueta de tot, a Lleida em refereixo, i sobretot a l'Ajuntament de Lleida, que María José Horcajada, actual portaveu del Partit Popular a la Paeria, s'havia guanyat el primer lloc de la llista i no ha estat així, anirà de número 3, després d'en Salvador Puy, suposo que és per buscar la paritat també home-dona, home-dona. Què en pensa de la tasca que ha estat realitzant i que està realitzant en aquests moments la María José Horcajada? A mi no em toca decidir, ni jo no he tingut res a veure a l'hora de decidir si la María José Horcajada anava o no anava. Vull dir, això va ser la direcció i després va ser el comitè electoral el que ho va rectificar i van confiar en mi, que jo aprofito des d'aquí també per donar les gràcies de la confiança que ha tingut el partit en mi. Però una vegada dit això, tenim que dir que la María José Horcajada mai va anar de número 1, perquè en les anteriors eleccions la María José Horcajada va anar de número 2, el que passa que van tindre unes circumstàncies una mica complicades i ella va assumir ser la portaveu del grup. L'important són els projectes. En aquest projecte s'ha decidit que jo anés de número 1. Jo crec que la María José Horcajada ha fet una boníssima labor dintre de l'Ajuntament de Lleida. Ella va tindre el seu moment, ara és el moment de donar pas a unes altres persones, però com jo crec que és una persona molt vàlida, està dintre de la candidatura com número 3. Ella està molt disposada a participar en l'equip. Segurament l'ajudarà molt. Sí, nosaltres estem molt contentes. I si hagués sigut al revés, hagués passat el mateix. Si hagués decidit ella anar de número 1 i jo hagués anat de número 3, també estaria molt contenta. Molt bé.